Fundat l'any 1963 en memòria del tenor Francesc Vinyes, aquest concurs internacional de cant ha esdevingut un dels certàmens més importants del món de l'òpera. Enguany hi participen gairebé 500 cantants d'arreu que busquen poder-se consagrar en el món del líric. Dintre del jurat hi ha molts directors artístics de molts teatres del món que quan els interessa una veu la poden contractar, a part dels premis que tenen de fer un paper doncs, en el Teatre Real de Madrid, a Perelada, o fer-ho aquí a Barcelona, al Liceu, etc. És a dir, que és començar a fer una carrera. Les proves eliminatòries es realitzen a teatres d'arreu del món. És, però, aquí a Barcelona on es du a terme la fase final del certamen i on els millors intèrprets hauran de convèncer el jurat. El Liceu va aconseguir que 6 teatres internacionals, alguns d'ells aquí presents avui, es convertissin en col·laboradors, acollint cadascun d'ells una prova preliminar en els seus escenaris. Hem de crear talent, però hem de recollir talent, hem de treure talent, hem de fer que talent vingui a la nostra ciutat, perquè iniciatives com aquesta són les que fan una Barcelona culturalment més rica, més atractiva, més forta. Tamara Wilson és un exemple del talent que ha passat durant aquests anys pel certamen. La seva veu va ser la guanyadora del primer Gran Premi Francesc Vinyes el 2011. El proper cap de setmana es realitzarà al Gran Teatre Liceu el concert final que permetrà conèixer els guanyadors dels principals premis d'aquesta nova convocatòria.